Vora el riu de la tarda, a la ribera tranquil·la de la tarda d'aquell juny, les aigües clares de la brisa oïen el desplanyer de dues mecanògrafes els cossos asseguts sobre l'estora. Serralades de màquines d'escriure, cims de fitxers metàl·lics, margarides posades en un vas sota la verge del roser, candidíssimes cadires, sensibilíssims folis i quartilles. He de cantar, comptant amb vostres ecos, el planyer de les tendres mecanògrafes, escampades del do sobre l'estora i després banyant-se en l'aigua del crepuscle. Jo vaig tenir aquella primavera 42 geranis al balcó. Aleshores vaig rebre en un diari l'emoció de l'any. Vaig veure el nom d'un polonès que desitjava, deia, tenir correspondència, ja ho saps, amb una jove que sabés anglès i l'agradàs també la filatèlia. Creuen tramvies a la tarda. Van nedant per l'aigua clara de la tarda. Entre els sentits i el món hi ha 30 vels. A l'agonia dels geranis va venir la carta amb un setger d'indulgència. Quan els geranis van morir, ploraven 14 cartes per la meva estança. No te'n pots imaginar quin dol, quins clams. Pujaren les veïnes del tercer. Jo vaig caure malalta. Vaig estar no sé quants dies en el llit. Venien els veïns i les cartes els van rebre. Ells no les entenien, però feien com si ho sabessin tot. Deien, ja. Fou una primavera formidable. A les 9 de la nit, totes les nits, me n'anava a dormir i sempre duia entre les dents una tarararà. A les 10 m'adormia, de costat. El poltre mica tauribus entre mitartus. Seine d'encegots, etza, al vespre. Creuen tramvies a la tarda. Van nedant per l'aigua freda de la tarda. Entre sentits i el món, 60 vels. Ma petit Galatea. Jo recorde que de vegades m'escrivia això. Ma petit Galatea, ma petit Galatea. Les dones, de vegades, necessitem que ens diguen ma petit Galatea. Les dones, la cortina, el ferro del balcó, la pedra, l'aigua, i jo le deia, mon petit Calit, car de vegades els agrada als homes que els diguen mon petit, i això i allò. I etem, I love you. Després la firma, el nom. Quan tancava la carta, em pareixia que tancava la porta del meu bany. Al centre de l'estança, en el silenci, vaig rebre, nua, algun vespre d'aquells, una pluja, un abril, mentre tancava la carta. I em semblava que creixia finíssima, amb els pits drets i menuts, com els agrada als homes, i el ventre lleu, com una ametlla penes. Sempre que me'n recorde, sempre em fa una mica de mal al coll, així. Creuen tramvies a la tarda. Van morint per l'aigua espessa de la tarda. Entre sentits i el món, 90 vels. A tu? No t'han dit mai home petit Melibea? Un diumenge de matí, però aleshores vaig sentir vergonya. Vaig sentir com si fossin pessigolles, com si em tirassin un ala al bescoll. Jo sóc així, ja ho saps. I vaig plorar allí, a la voravia, i tots passaven i no es fixaven en les meues llàgrimes. I ell, en veure'm així, els va engenollar i duia una corbata blava i va, ma petit Melibea, ara m'agrada. Ma petit Melibea, en recorde. Ma petit Melibea, la corbata era blava, de seda. En un principi s'afaitava 3 dies per setmana i a la fi s'afaitava cada dia. Ma petit Melibea, ara m'agrada. Vaig com un tronc, com una folla solta, per l'aigua freda de la tarda. Vaig, soc, petit Melibea, ma petit. Un fum lentíssim surt a l'horitzó. És fum de tomellos. O de vels. Et rebia con l'aigua de la sínia. Em pujaves con l'aigua de la sínia al crepuscle, d'Elisa, a l'ascensor des del subsol de l'àtic del carrer. Em rentava les mans, els ulls, la guisa, quan sorties tendríssima i esbelta. Em rentava mirant-te solament. Nedava com un peix inversemblant en la teua tendresa vegetal. Recorde la sanefa de la teua camisa tremolant com una escuma contra la roca bruna del genoll. La sanefa sabia fer un càntic, sortint alegre per damunt dels pits. M'allargaves la mà i semblava unint-me a un continent insospitat. 2 i 2 eren 12. Te'n recordes? Uns llarguíssims ocells creuaven l'aire.
entrant eixint per les pupil·les buides, per les pupil·les sense rostre, aquelles. Ara, tot és distint. 2 i 2, 4. Una corbata em resta solament d'aquells crepuscles que recordo tant. Des crepuscles m'he fet una corbata que em creu al pit com un ocell llarguíssim. Tendra corbata a ratlles verdes, grogues, del tall d'aquelles èroes, Belisa. Tinc desig de posar un telegrama sense cap adreça que diga solament Belisa, corre. Llança per la finestra, pel balcó, des del tramvia en marxa, des del pont, corre, Belisa. El món va a la catàstrofe. Els dies tenen 24 hores, les persones són altes o són baixes. Si obres l'aixeta, corre l'aigua. Si sumes 6 i 14, surt un 20. El món va a la catàstrofe, Belisa, si no vens prontament, si no vinguessis. No em deixis que muira d'una angina de pit, d'un refredat, d'una recepta. No em deixis que muira per això o per allò, per tal, per qual, lògicament. El món va a la catàstrofe, Belisa. S'obrin els sexes com si fossin nostres per la perla de la virginitat. El món va a la catàstrofe, Belisa. Llits bruts de nicotina de tabac ros separen les cuixes de fener. El món va a la catàstrofe, Belisa. A mi em sembla que es veig aquesta noia. Vostè què diu, doctor? Pregunta Nubi. El món va a la catàstrofe, Belisa. Home, la veritat, jo crec que en canvi més val que ho deixi estar. Com vostè diga, el món va a la catàstrofe, Belisa. Tinc por aquesta tarda, en el despatx d'aquelles tardes nostres, d'aquells dies. El món va a la catàstrofe, Belisa. Em posaré al telèfon, marcaré un número arreu. Vine, Belisa, plore, Belisa, entre l'haver i el debe. Plore, Belisa, el làtic que tu saps. El món va a la catàstrofe, Belisa. Vine! Et crida nemorós. Des del telèfon d'un cafè qualsevol. Em sent morir entre corfes de gambes i avellanes. Em puja per les cames com un nylon la fredor del crepuscle de setembre. És com si tot allò, de cap a peus, anàs vestida de setembre o nylon. Mentre intente cridar-te, veig els rostres rojos de vi i luxúria, rient, obrint boques enormes, nemorós. I jo, petita i fina. I em recorde d'aquells contes de prínceps i nines, i de llops mastegant les margarides i després les nines. I mossegue el setembre que em vesteix com si fos el llençol o el cobertor. Nemorós, nemorós, tinc tanta por. Entre les corfes de gambes, entre les clòtxines a terra esventrades, sé el tenxemec de la virginitat. Plore perduda, pel que ja no sóc. Plore perduda, tanta cosa vella, tanta cosa petita i trencadissa. Veig com passen les noies pel carrer. Entre les cames duen l'alegria, com un catxuaner que no les deixa. No et cride, nemorós, no et cridaré. M'agradaria seure malallosa, d'un sepulcre i llevar-me la sabata, despegant-me un poc la mitja de la planta tan coenta d'aquest peu, que em besaves ahir. Ahir només. M'agradaria seure'm i sentir tanta frescor com puja de les lloses esteses sobre els morts al cementeri. D'aquestes lloses soles, nemorós. Olen a mascle les parets de fusta de la cabina on soc, amb aquests dubtes. Surt una olor a mascle del telèfon, de suor de després. No sé com dir-te-ho. I no és difícil veure una finestra oberta al cel, sobre els terrats veïns, i sentir-se un poc aigua reflectint al cos nu, rames, núvols, ocells càndids. No és difícil flotar, anar només, oferta a no sé què, impel·lida obscurament per no sé què ni cap a on. Oferta a soles, doncs, que és el millor. 2, 4, 6... No, nemorós. Et veuré aquesta tarda. Cada tarda et veig, sol, en aquell àtic que sabem. Cada tarda et contemple, des de l'aire fet a núvol oient socotó en pèl de cel, en el crepuscle de setembre. Com aquells que vaig veure en el col·legi, al cel del pati del col·legi aquell, quan jo era jo, i no açò, i tota la resta. És millor, nemorós, me'n torne allà. Un autumne de corfes de paraules i de gambes en pluix de sota els peus. No sigues animal i no m'espentes. Nemorós, et cride sempre.